Arenys de Munt s'ha volcat un any més amb la Marató de TV3, que enguany ha estat dedicada de nou a la recerca contra el càncer. Ara per ara ja s'han recollit uns 2.000 euros. Els actes han durat tot el cap de setmana i van començar divendres quan l'escola bressol La Caseta Amagada va muntar una paradeta amb manualitats de Nadal, amb les que van recollir 55 euros. I l'AMPA de l'Escola Sant Martí va celebrar una festa solidària on van recaptar 175 euros. Ja dissabte, l'Escola Sobirans va realitzar el pessebre vivent, juntament amb l'Hípica l'Espiga, que va oferir passejos amb poni. 338 persones van visitar el pessebre i es van recaptar 739 euros. Diumenge va ser el torn de les activitats dels voluntaris, l'agrupació sardanista, el grup country i Ràdio Arenys de Munt, entre d'altres entitats. Amb tot plegat es van recaptar 612 euros amb 52. Per la seva banda, el grup Rau Rau del Centre Moral ha destinat 1 euro de cada entrada de l'espectacle Mans. També Terra Eqüestre d'Arenys de Munt va participar fent passejades amb ponis i posant diverses guardioles solidàries a disposició de la gent. Amb aquesta activitat van recollir 633 euros. Doncs aquí tenim enganxines de la Marató. Aquí tenim els números de la panera perquè et toqui el sorteig. I aquí està la guardiola per posar els diners. Bon dia! Durant aquest cap de setmana també s'ha estat celebrant la Fira de la Llum, organitzada per l'Associació de Botiguers i Comerciants. Durant el matí de diumenge es va fer una rifa per sortejar quadres pintats durant la nit bruixa. Encara hi ha l'oportunitat de participar en la Marató, ja que el quadre que han pintat nens i nenes amb l'ajuda de l'Escola d'Art Pigment es sortejarà entre totes aquelles persones que vinguin a la ràdio a fer un donatiu. Serà fins al dia 31 de desembre.